raig de llum viatge en línia recta i posem alguna cosa a davant, aquest alguna cosa, si fa rebotar la llum, es produeix reflexió. Tothom sap el que és reflexió, és un rebot de la llum. Un exemple clar és un mirall. Perquè es concentra molt. Ara imagineu, això seria el focal, ara imagineu que aquesta lent, en comptes de concentrar-lo aquí, es concentra aquí. Representa que la lent té menys força perquè es concentra. Tatxem la lent, sí? Tatxa la lent. Aquest raig no es desvia. El segon raig, com el passaríeu? Què faríeu? Aquest d'aquí, va per aquí, sí? I per on surt? Per dalt. Cap dalt? Sí. En quina direcció? Aquesta? O va cap a la focal? Què fa? Es divergeix, no? Sí. Penseu que és una lent negativa. Aquest vindrà cap aquí i es divergirà cap dalt, apuntant cap a la focal.